Bona nit, quart dia de Festa Major de Blancs i Blaus de Granollers, quart dia que les dues colles comencen a desplegar els seus universos per tots els racons, per tots els carrers, per totes les places de la ciutat i que us ho expliquem aquí en directe des de BOTV, des d'aquest set que hem muntat a la plaça de l'Església de Granollers. Com us dèiem, és el quart dia de Festa Major, va començar dissabte, s'allargarà fins diumenge. I què ha passat al llarg d'aquests dies? Doncs que els dos universos de les dues colles s'han anat estenent com una taca d'oli per aquests carrers. Blancs ha desplegat el seu particular Nadal d'estiu, mentre que Blaus està muntant una universitat popular al carrer. Repassarem quins han estat els actes de les darreres hores, què ha passat a les últimes hores aquí a la ciutat de Granollers, però també ho farem repassant què està passant en aquests mateixos moments en directe en aquesta ciutat, molt a prop d'aquí, a la plaça Folch i Torres, i tenim en Guillem Reich amb la colla dels Blancs. Guillem, ara mateix, què està passant a la plaça del Patufet? Bona nit, Gemma. Doncs ara, moment de preparatius. Aquí on ens trobem, a la plaça, avui us farem una mica el seguiment de les activitats d'aquesta colla blanca. Qui tenim preparant-se aquí darrere és el grup Dosis, aquest acte que encetarà aquesta sèrie d'activitats que us portem avui. Els veurem d'aquí uns instants, us portem aquest acte i caminarem també cap aquí al costat, cap a la plaça de les Olles, per portar-vos més propostes de la colla blanca. Gràcies, Guillem. L'altre punt de connexió que tindrem avui a la ciutat de Granollers és amb la nostra companya, amb la Gata Les Heres, i ella, en aquest cas, està acompanyant a la colla dels Blaus i és amb la Guita Jove, que si no ha començat, és a punt de començar una cercavila. Bona nit, Gemma. Doncs som aquí ben a prop d'on començarà aquesta cercavila amb la Guita Jove, però som a un altre dels molts actes que Blaus ha organitzat per aquesta Festa Major. Dic molts perquè aquest és un, però la Guita farà un altre, com comentava, amb la Guita Jove farà una cercavila d'aquí només uns instants, la podrem seguir en directe d'aquí una estona. Gràcies, Agata. Seguirem també com evoluciona aquesta cercavila i tot això ho farem des d'aquí, des de la plaça de l'Església de Granollers, des del set de Vallès Oriental Televisió, on cada dia d'aquesta setmana farem l'Info Vallès en directe. Tot això i molt més serà aquí avui, que és dimarts 28 d'agost de 2024. Comencem l'Info Vallès. Dèiem que Nadal ha arribat a Granollers de la mà de la colla dels Blancs. Han portat al llarg d'aquests dies Nadales de diversos tipus a aquesta ciutat, però les que sentirem ara o d'aquí molt pocs moments són ben diferents, són segurament les més punks que heu sentit mai, però per explicar-nos-ho, allà hi tenim en Guillem Reich. Guillem, no sé si ja has començat a sentir alguna d'aquestes Nadales. Encara no han començat, les Nadales, Gemma, ho vèiem fa uns instants, que estan començant a assajar, estan començant a provar el so, però el que sí que us podem fer és portar-vos, com vam fer ahir també, detalls sobre la programació de les colles, perquè aquestes persones, sobretot que ho esteu mirant, que ens esteu seguint des de casa, pugueu assabentar-vos de quina és l'activitat que us porta, en aquest cas, Albert Mallol, bona tarda, la colla dels Blancs, aquesta nit, què ens porta? Avui ben encarregats, com bé ho deies, Nadales radioactives aquí, a davant del Mirallet, a la plaça del Patufet. També tenim l'antia presquí aquí al costat de la plaça de les Olles. Avui és nit de glosa, cantades en català, i acabem amb un concert d'un grup que es diu La Cosina i P de Tarres, i després tenim les fantàstiques Dames de Foc al Parc Torres Villa, de Malocatil. Avui és dia, corregeix-me, avui és dia 28... 28 de desembre, avui. Correcte. No, avui no, és demà. Demà és 28, avui és... Avui és 27. Avui és dia de PIN, de Parc Infantil Blanc. Parc Infantil. Nadales radioactives. Per què radioactives? Què els hi passa a aquestes Nadales? Això ve del nostre fantàstic rock, els ports que hem estat fent des del 2014, que enguany volien canviar una mica el format, que l'estàvem fent a la plaça Perpinyà, i ho hem canviat i hem volgut fer-ho en un espai més reduït, per això hem canviat de lloc, i aquest any fem punk, un estil de música també una mica transgressor i una mica més dur, que hem dit, va, un espai més reduït, més fort, llavors per això ho hem posat aquí. Doncs vinga, va, gràcies Albert Mallol. Anem a veure, anem a acostar-nos cap aquí i veiem més de prop quin és l'ambient que respira en aquesta zona quan s'estan començant a assajar, quan s'estan començant a provar els instruments. El grup que està actuant en aquest moment
que és Dosis, i que a veure si podem acostar-nos, posem el micròfon a prop i veiem una mica com respira, veiem una mica com sona. Com sona aquesta actuació del grup Dosis, que els tindrem d'aquí una estona en aquest concert, en aquestes Nadales radioactives, des d'aquí mateix. I el que fem ara és tornar-nos a apropar cap a aquesta plaça Folk i Torres, perquè volem veure com es prepara l'activitat de la Colla dels Blancs. El que podem fer és acostar-nos a la barra, ens acostem aquí cap on hi tenim els membres de la colla, perquè ens expliquin com estan visquent aquesta nit, com estan visquent aquests preparatius. Vinga, anem cap aquí. Bona tarda, en directe per Vallès Oriental Televisió. Com ho portem, això? Com esteu visquent aquest inici de nit d'avui? Molt bé, aquí esperant a que comenci el concert. Quina és la vostra feina? Explica'm què és el que us toca fer ara mateix, perquè la gent des de casa potser no ho han vist mai, això, o potser no s'hi han trobat mai en aquesta situació. Quina és la feina ara que et posen darrere la barra i t'has de preparar tot aquest tinglado? Doncs res, hem preparat aquí les begudes, les cerveses, etc. i quan vingui la gent anar servint. Quanta estona us hi estareu treballant aquí avui? Doncs avui comencem ara i fins la una. Déu-n'hi-do. Suposo que aquí hi ha una activitat, ara veiem que esteu bastant tranquils, però aquí, a mesura que comença a avançar la nit, aquí hi ha una activitat que no pareu en tot moment. Esperem que sí, esperem que el concert tingui gent i que vingui gent, si no malament, per la barra i per tot. Doncs vinga, va, els hi demanem a la gent des de casa que vinguin aquí a veure aquest concert, no? Perfecte, moltes gràcies. Doncs vinga, va, una de les propostes que ens porta avui la Colla dels Blancs, que farem ara serà tornar cap al plató que tenim a la plaça de l'Església amb la Gemma Permanyer, i d'aquí una estona us portem més propostes. Fins ara. Nadales, sincerament, peculiars. Sí que us explicarem una altra cosa des d'aquí, des de la plaça de l'Església de Granollers, perquè això és un programa en directe i en els programes en directe sempre passen coses. Ahir, a la connexió que va fer l'Àgata des de molt a prop d'aquí, de fet des de la plaça on és en Guillem ara, des de la plaça Folk i Torres, hi havia les noies de la colla vella de Blancs que duien unes arracades peculiars, unes arracades que eren les arracades de la botifarra forat. Jo li vaig dir a l'Àgata que li posava el repte d'aconseguir aquestes arracades i venia a la redacció amb elles. I què ha passat? Doncs que fa una estona la persona autora d'aquestes arracades ens les ha portat fins aquí, són aquestes, en tenim tres, i un dia o altre segurament que les veurem per la televisió. Per tant, moltes gràcies a aquestes artistes de la colla vella de la vella de Blancs que ens han portat això. Per tant, la gata tindrà un punt positiu perquè té un repte televisiu aconseguit. Anem ara a aquesta plaça mateix on som ara, però ens remuntarem ahir la nit. Aquí ahir va haver un acte de blaus, les calavirres, unes calavirres peculiar, perquè a banda de tenir el repte d'apilar tantes caixes de cervesa com són possibles, tenien el repte de passar les proves per poder entrar a la Universitat de Blaus. I eren unes proves també francament peculiars, veiem-ho. La selectivitat s'acostuma a descriure com una de les etapes més difícils de la vida de tot estudiant. Però a la Festa Major de Granollers, Blaus ha convertit les proves d'accés a la universitat en un joc molt esbojarrat. I és que les calavirres d'aquest any, l'activitat que consisteix a muntar caixes de cervesa per arribar al més alt possible, ha servit als equips aspirants per veure si són vàlids per entrar a la Universitat Popular dels Blaus. Poder accedir-hi no ha estat senzill, ja que l'entitat Blauxama ha afegit a la gincama proves noves per augmentar la dificultat i també la diversió. Una roda, que és una roda que quasi és 1,80 m, que és una roda que s'ha de posar de peu, un dels participants s'ha de posar dins de la roda i s'ha de fer girar la roda. Llavors s'ho passen superbé i a partir d'aquí aporta la caixa cap a l'escalador i l'escalador va muntagant caixa rere caixa. De les 90 persones inscrites a l'activitat, l'entitat va haver de seleccionar 10 grups de 3 persones per poder participar. Els que finalment ho han pogut fer, després de lluitar per fer el millor resultat, fan una molt bona valoració de la proposta.
molt xula, molt divertida. Al final t'oblides que estàs competint i és passar una bona estona amb els amics, molt bé. Totalment. Deixava molt alt, però ha estat prou bé. En el meu cas ha sigut memorable, és la meva primera festa major aquí, i bueno, increïble. Tots els grups participants han aprovat la selectivitat, però com a qualsevol examen, els guanyadors han estat els que han aconseguit matrícula d'honor. Això que vèiem era una de les proves d'accés per poder accedir a la universitat, però a la universitat també hi ha bar. I la Guita jove ara mateix està anant cap al bar de la Uni. Sortia d'aquí a la vora on som nosaltres i l'Àgata Les Heres és amb ells. Àgata, com esteu? Doncs Gemma, la Guita justament ha acabat la cercavila infantil i ara s'està preparant doncs, per aquesta segona cercavila d'aquesta vesprada que es farà. Ja veieu aquí tota preparada, la Guita jove amb el seu color grana i tothom preparat. Som ara mateix a la plaça de les Olles. Sí que és veritat que la cercavila començarà des de la plaça de la Caserna, on ara us dirigireu. Expliqueu-nos una mica aquest recorregut que fareu i per què és tan important que tothom conegui aquesta Guita jove. Doncs crec que és molt important, primer de tot, responent a la pregunta que es conegui aquesta Guita jove, perquè realment a dins de Blaus hi ha una mancança d'espai juvenil molt forta i amb això hem intentat donar un espai a tots els joves blaus de poder gaudir d'aquesta festa com tots els altres. Doncs com bé has dit, farem una cercavila, començarem a la plaça de la Caserna i acabarem a la plaça del Cony, o Baranguer, com se li conegui, on es punxarà una mica de música, es farà una mica de sopar popular i acabarem amb dues cremades més i una mica de festa amb els tabals i a veure com surt, no? Molts coneixem tant la Guita com la Guita Xica, però l'any passat ja ens vau presentar aquesta nova Guita, podríem dir, que fan cabir doncs, aquests joves que també necessiten un espai. Sí, doncs sí, simplement volíem donar aquest espai als 19 joves que estem actualment a la Guita i doncs, tenim moltes ganes i la volem seguir liant aquesta festa, així que doncs, a tope amb totes, no? Ho veiem fa uns dies, una Guita que ens presenta foc, també ens presenta aigua i també incorpora llums LED, si no m'equivoco. Sí, doncs el de les LED és una nova incorporació que hem muntat aquest any, que vam pensar que podria estar bé per el DJ que farem servir aquest acte, que poder ficar-li una mica de llums i com bé has dit, doncs la Guita pot tirar focs per als punts de foc que té davant o fins i tot pot disparar aigua amb un motor que tenim a dins incorporat. En aquest recorregut, què podrem veure? Podrem veure foc, podrem veure aigua, podrem veure tots aquests elements? Podeu veure de tot, des de foc amb espurnes, foc fred per tota la família, podrem veure fum, podrem veure aigua i fins i tot l'encesa aquesta de llums que es farà posteriorment i sí, en general podrem veure de tot. Ara parlem del sopar que es farà a la plaça Baranguer. A veure, com animeu a les persones a venir-hi i què hi haurà d'especial? Perquè un cop arribi aquest animal que tenim aquí fins allà, també s'hi farà un petit espectacle. Correcte, doncs allà es farà un petit espectacle de foc també, un parell d'enceses, i convidem a tots i a totes les granollerines a que vinguin al sopar, són preus populars, assequibles, a sobre donaran suport així a Blaus i a tota la festa consumint a les barres i creiem que pot estar molt xulo i estem convidadíssimes. No sé si ara podries ensenyar-nos una mica aquestes llums LED. Es poden veure d'alguna manera? Mira, si venim cap aquí, podrem veure les llums LED, que és la darrera incorporació, com dèiem. Una cosa que fa aquesta Guita jove especial. A veure com les podrem veure. Les anem a engegar. Veiem aquí el color blau. No pot faltar, el color blau. Aquesta és la darrera incorporació, que entenc que doncs, en els actes de nit que faci la Guita jove es podrà veure encara millor. Sí, simplement bueno, hem cregut que ha estat molt adient i més amb aquest acte que tenim amb el dijous que hi ha a la plaça, que és de nocturna a sobre, creiem que pot estar molt bé tenir aquesta nova incorporació i pues, s'hi podrà veure a partir d'ara. Doncs moltes gràcies, us deixem començar i nosaltres ens quedarem aquí per veure una mica com va aquesta cercavila, perquè ja veieu molta expectació. Si ens girem cap aquí veiem que desenes de persones estan venint cap aquí, també a la plaça de la Caserna, on d'aquí una estona hi anirà cap allà per poder començar ara sí aquest recorregut cap a la plaça Baranguer i allà poder fer doncs, aquest espectacle de foc que tantes ganes té la ciutat de Granollers de veure. Gràcies, Àgata. Tornarem a connectar amb tu ben aviat. No vinguis cap aquí a buscar les arracades encara, perquè volem veure també com s'acaba tot això que ens estaves explicant. Ara ens tornem a traslladar a la plaça Folch i Torres, on vam estar també ahir la nit, per veure
què ha passat amb el quinto de Nadal? Perquè, com sabeu, Blancs ha transformat aquesta ciutat en una ciutat de Nadal i la quina, que és una tradició de festa major, doncs aquest any, evidentment, s'ha adaptat més que mai a aquesta temàtica nadalenca. Ho han fet amb cançons i els premis. Evidentment, també eren ben nadalencs. Polvorons, torrons i altres coses. Veiem-ho. Després d'un bon sopar amb la tradicional botifarra al forat, la Colla dels Blancs ha organitzat aquest dilluns a la nit una quina musical a la plaça Folky Torres, una activitat que ja fa anys que organitza la Vella, però que aquest any ha tingut un enfocament diferent de l'habitual, ja que totes les cançons han estat relacionades amb el Nadal. Bueno, ha anat molt bé, la quina és una activitat que fa 3 o 4 anys que fem i és una cosa que agrada molt i el que fa és que la gent després del sopar es queda per participar en la quina musical. I cada any és per un motiu diferent, un any pel·lícules, i aquest any, evidentment, són cançons de Nadal. Entre les Nadales s'hi han pogut sentir moltes de tradicionals i algunes de conegudes a les quals Blancs els ha canviat la lletra per parlar de la festa. Desenes de persones han participat del joc, tot amb l'esperança de poder guanyar alguns dels premis, torrons, neules i polvorons. Hem fet la primera i ens hem quedat a 3 casilles, però molt bé, molt bé. I ara pues, la segona, a veure si toca. Sí, és divertit perquè et van sonant les cançons, llavors pots anar veient a veure... Però és difícil que toqui també, perquè com hi ha tantes cançons... Bueno, perquè amb les amistats blanques algun dia has de fer una mica un favor i cedir i acabar participant en les activitats que més els agrada i disfrutar de veure si ens toca algun premi o alguna coseta amb la quina. Amb tot, l'entitat considera que aquesta ha estat la millor manera d'acabar la nit de Sant Esteve Blanca, en família, amb música i amb molt esperit nadalenc. Us ho hem anat explicant al llarg de l'infobadellès d'ahir i també d'avui que les colles de Blancs i Blaus tenen cadascuna una temàtica que va seguint aquesta festa major. Ahir coneixíem la de Blancs amb el seu cap de colla i avui és torn de conèixer doncs, la de Blaus, aquesta Universitat Popular dels Blaus, també de la mà de la seva cap de colla, que la tenim aquí ara que són les 8 i 17 minuts del vespre en directe en aquest set que tenim a la plaça de l'Església de Granollers. Irene Galán, benvinguda, com estàs? Molt bé, moltes gràcies, bona nit. No sé si tenies hora lliure o estàs fent campana ara mateix. No, campana no, perquè avui hi ha tants actes blaus, de fet durant tota la setmana, que diguéssim que he demanat hores lliures per sortir una estona i venir aquí amb vosaltres. Molt bé, escolta, Blaus heu muntat aquesta Universitat Popular dels Blaus, és una universitat de carrer, ahir coneixíem els 4 pilars bàsics d'aquesta universitat, d'on surt aquesta idea i què és el que voleu traslladar a la ciutadania amb aquestes propostes? Doncs bé, des de Blaus ja fa molt de temps que doncs, els centres d'interès els intentem treballar des d'un relat, des de voler explicar alguna cosa i poder transmetre a la ciutat i transmetre a la colla i transmetre aquests valors que tenim i com la nostra manera de fer les coses i ens quadrava molt no? aquesta manera de dir que Blaus té carrer, que som carrer, que hem d'estar al carrer, els valors es transmeten al carrer, la tribu es fa al carrer i aquesta Universitat Popular dels Blaus, com dient que Blaus tiene calle, no? com si diguéssim, ens semblava molt encertada i casava molt bé també amb l'actualitat no? de la problemàtica que tenim veïnal i tot plegat. Ara en parlarem d'això també. Portem 4 dies de festa major, dissabte, diumenge, dilluns i dimarts, que encara l'estem visquent. Com està anant de moment? Estem molt contents. Diguéssim que està anant tot molt bé, està anant tot bé. Vam començar molt forts, el repte ens va fer embranzida i ahir vam estar molt còmodes amb tots els actes, hi havia moltíssims actes blaus, la colla està molt enèrgica, hi havia molta programació blava, però és que avui també, demà, dijous, divendres, vull dir que no pararem, molt bé, està anant molt bé. Deies que el repte havia anat molt bé, el repte veu transformar l'escenari en una classe i veu tractar un tema que era la molèstia. Exacte, la molèstia, no? Què és la molèstia, qui fa la molèstia? Sí, és cert que teníem ganes de fer un repte punyent, un repte que feia anys que teníem ganes de que fos contundent i sí, amb la problemàtica veïnal que dèiem i sumat a aquesta universitat, doncs vam casar aquesta aula, aquesta molèstia, aquesta subversió, aquesta manera de dir ens hem d'alçar i ens hem de sortir al carrer i hem de dir el que tenim ganes de dir.
Ahir li preguntava al Quico Jerez, al cap de colla de Blancs, si el fet de tenir la tercera a davant era una llosa o una motivació. En el vostre cas, el fet d'impedir la tercera de Blancs o de guanyar, depèn de la lectura que es faci, no, com sempre, o de guanyar una victòria i trencar aquesta ratxa, és una motivació extra o és la motivació de sempre? Mira, nosaltres aquest any estem molt motivats. Venim de l'any passat, i ho hem parlat altres vegades que hem estat amb tu també en directes i en entrevistes, que nosaltres no vam perdre la festa, simplement no es va dir el nostre nom al balcó, però considerem que va ser un any de victòria blava, tant internament com externament. Vam fer una festa molt potent, una festa amb moltíssima qualitat, i per tant aquest any tenim aquesta motivació simplement doncs, perquè diguin el nostre nom al balcó, però estem orgullosos de la festa que estem fent, passi el que passi, haurem guanyat, perquè el fet de fer-la ja és una victòria, i més en la situació en la que estem i en la que sembla ser que puguem estar, si és que ens fa por tota la jurisprudència que pugui venir. Aleshores, la tercera blanca, t'he de dir que sincerament pràcticament ni ens ho hem plantejat. Nosaltres anem a per totes, passi el que passi, creiem que tenim les eines per guanyar, i si diuen el nostre nom al balcó, doncs ho celebrarem, i si no, doncs també. Hi ha moltíssims actes, es poden consultar en el programa de Festa Major, també online. Quins diries que són els imperdibles? Es fa difícil de dir perquè aquest any tenim una festa, com et deia, amb les colles molt implicades, molt, molt potent i amb moltes ganes. Ara mateix s'està fent l'acte del Bufalín, el de Cagum Tot, a la plaça Pau Casals. Està sent tot un èxit, estan fent uns partits de futbol bufants superdivertits. També s'està fent una guerrilla de carrer amb els Blau Cops. Demà hi ha tot un seguit d'actes, hi ha un vermut musical al matí que serà molt entretingut. També hi ha la presentació del llibre de la Conya al Bar de la Uni, que continua, que portem 3 dies fent-lo, i que serà també, és un espai com de trobada, que estem molt còmodes, així com a cosa que ens fa molta il·lusió, el dia blau, el divendres, fem un puzzle gegant, un puzzle que ja es va fer fa 30 anys i que tornem a recuperar el format exactament igual, i a mesura que la gent vagi conformant el seu puzzle s'anirà embastant a la façana de la biblioteca, i al final es veurà el resultat final, i és un acte doncs, que ens fa il·lusió recuperar perquè fa 30 anys i és un acte molt potent, que és molt participatiu per tota la ciutat i també per Blaus, evidentment. Apuntaves abans a aquest tema d'aquesta problemàtica, no? El dia del repte vam veure una escena que no és habitual, que és les dues colles i les entitats doncs, reptant també a l'Ajuntament. No sé com esteu vivint aquesta festa major, quina és la demanda que teniu, i és diferent que altres festes majors en aquest sentit, partint de que heu arrencat amb una reivindicació? Sí, és cert que portem tot el curs com si haguéssim amb aquesta preocupació. Ara hem sortit al carrer i ho hem compartit amb tota la ciutat, però dins de les colles és una preocupació que ja fa anys que arrosseguem, i aquest any doncs, amb les mesures concretes és cert que no acabem d'estar-hi d'acord per la forma en com s'han plantejat. No? Entenem que hi ha una problemàtica veïnal, sabem que el soroll doncs, pot molestar, però nosaltres no considerem que estiguem fent soroll, sinó que estem fent cultura popular, al final són 9 dies, tenim ganes de dir moltes coses i les hem de dir al carrer, vull dir, és el que dèiem abans, no? Lligat amb el centre d'interès també. Està sent una festa major normal? Sí, perquè així ho volem les colles, és a dir, hem decidit que si el que volem és defensar-la, el que hem de fer és fer-la. Però de totes maneres també creiem que és una festa major diferent, perquè és una festa major que ens hem de reivindicar i que estem sortint al carrer per dir el que volem dir, i per això el tercer repte, i per això totes les accions que es puguin anar derivant d'aquestes mesures que s'han doncs, posat. Estarem atents de les accions que pugueu fer. Irene Galán, cap de colla de Blaus, moltes gràcies per haver vingut en directe, haver fet aquestes hores lliures, haver estat aquestes hores lliures de la Universitat Popular de Blaus, i et demanem que et quedis aquí a veure amb nosaltres una de les propostes de Blaus, que va ser aquest campionat de beer pong, perquè és una de les activitats doncs, que se solen fer a les universitats, però en temps d'oci, no patiu els que teniu fills universitaris, això a l'hora de classe no ho fan, ho fan entre classe i classe. Si no sabeu què és, veieu. Aquest que veiem aquí és un dels jocs més reconeguts de la vida universitària, i com no podia ser d'una altra manera, a la Universitat Popular dels Blaus no hi ha faltat un bon torneig de beer pong. Blaus Pong ha arribat a la porxada per raptar a tots els amants de la cervesa i de la punteria amb premis molt interessants pels tres finalistes. El primer premi és una experiència de motocross valorada en 200 euros, merchandising de Blaus. El segon premi és un sopar al Hatmans,
merchandising de blaus i el tercer premi és només merchandising de blaus. És el segon any que se celebra aquest torneig i en l'edició d'enguany han estat 64 els participants que s'han enfrontat per endur-se els premis, un esdeveniment que l'any anterior va tenir molt bona rebuda i que aquest any els organitzadors han enfrontat amb moltes ganes i il·lusió. L'any passat vam tenir bon feedback i aquest any doncs, esperem que l'estar a la porxada que sigui més visible i que l'any que ve la gent ho torni a voler. Amb una pilota de ping-pong, 6 gots i una cervesa, els granollerins i granollerines han pogut passar una tarda universitària diferent, però sobretot molt divertida. Una de les activitats tradicionals de la Festa Major de Granollers, organitzada en aquest cas per la Colla dels Blancs, és la cursa de cambrers. En aquest cas, les diverses persones participants el que han de fer és traslladar tan ràpid com puguin les begudes d'una banda a l'altra. Alguns d'ells són cambrers i cambreres dels restaurants i bars de Granollers i d'altres volen provar l'experiència de ser els més ràpids a servir. Aquest és un dels plats forts per veure qui és capaç d'arribar en el mínim temps possible a portar les comandes amb alguns impediments. La cursa consisteix en una cursa d'obstacles, a diferència que altres anys on era només córrer recte i arribi qui arribi més ràpid. Aquest any hi ha obstacles, han d'esquivar doncs, diferents taules, cadires, el que es trobaria un cambrer en el seu hàbitat. La cursa de cambrers és una de les tradicionals activitats de la Festa Major de Granollers, organitzada pels llunàtics de la Colla dels Blancs, en la que els cambrers han de recórrer la carretera des de la plaça de la Corona fins davant de la Font d'Europa amb una safata amb un got d'orxata. La cursa de cambrers, un acte que ja més que establert a la Festa Major de Granollers. Convidem doncs, a diferents cambrers, a diferents establiments i bars de la ciutat per concórrer i veure qui és el més ràpid. En la cursa hi va haver una 50ena de participants, 10 dels quals venen del negoci de la restauració. En acabar el recorregut, han rebut el seu diploma. I si el 24 de desembre sempre es diu Santa Nit, Plàcida Nit, el que ha fet avui els blancs es diu Santa Nit, la glosa al pit. És el recital de glosa que fa cada any la Colla dels Blancs, però en aquest any doncs, també hi ha aquest toc nadalenc amb les begudes de sempre, però no sabem per on sortirà el Nadal en aquest acte tradicional. Per això allà hi tenim en Guillem Reich, que serà qui ens explicarà el toc nadalenc d'aquest acte de sempre. Guillem. Gemma, és un acte d'aquests que hem anat veient any rere any i cada vegada l'hem d'explicar d'una forma una mica diferent. El que us porto avui és la perspectiva musical. No sé si l'havíem tractada fins ara en alguna d'aquestes edicions. Martí Ventura, bona tarda, bon vespre. Com us prepareu per aquesta edició de la glosa? O què és el que té d'especial aquest acte, que us faci il·lusió fer-lo? Bueno, és un acte molt genuí, en aquest cas de Granollers, que el fem, acompanyem uns músics que més aviat ens dediquem al jazz. Llavors això, ens ho passem molt bé acompanyant la música popular i acompanyant els cantants, que, bueno, que és t'has d'entendre amb els tons i amb els ritmes i bueno, doncs és molt divertit fer-ho. És complicat això? Com s'adapta el jazz a aquesta música popular més de l'àmbit de la glosa? És molt comú això o això ho fem només aquí a Granollers, que els músics de jazz acompanyin aquests glosadors? Jo crec que és bastant de típic, ho portem uns anys fent-ho aquí i crec que no sé si es fa a altres llocs, però sembla ser que als cantants els agrada molt i això és divertit i difícil no ho és, la veritat, que són melodies i nosaltres ens apuntem al carro i vinga, som-hi. I efectivament músics del nivell com els que tenim aquí a Granollers, músics de jazz del nivell de Martí Ventura, està clar que no és una complicació. A més s'ajunta no, la improvisació del jazz també amb la improvisació vocal. No sé si us costa poc entendre-us amb la gent que canta, amb la gent que fa aquests versos. Sí, sí, el fet és, el que fan ells és admirable, o sigui, nosaltres som músics, però inventar-se versos és, jo ho trobo molt complicat. I bueno, això són diferents punts de la improvisació, un és a nivell oral i l'altre a nivell de musical, i això és molt divertit i reconfortant de fer aquest acte. Doncs moltíssimes gràcies, us deixem, ara que aneu a preparar els instruments, a tenir-ho tot a punt. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, que t'he agafat aquí a l'últim moment, Martí Ventura. I aquí veiem ja totes aquestes persones, tot aquest reguitzell de glosadors que d'aquí uns instants sortiran sobre l'escenari acompanyats de la música de Martí Ventura i d'aquests músics de jazz que dèiem
que funcionen molt bé en conjunt amb els glosadors. Aquí el veiem. També Marçal Ramon, una de les persones que s'encarrega d'organitzar aquest acte any rere any, aquí li ha demanat que s'acosti cap aquí i ara d'aquí una estona parlarem amb ell. El veiem que marxa, d'anar, de tornar. És un moment d'organitzar diverses coses, és un moment d'estar atent a tots els detalls i ara sí que el tenim venint cap aquí. És ja, és el moment, estem en directe. Si vols el que podem fer és escoltem, ara que el tenim aquí, aquest inici de l'acte, veure quines són les instruccions que es donen als diversos glosadors. Vinga. L'ordre que començarem, vale? Àlex Pujols, Jordi Ginesta, ho poseu aquí al pit, Núria Casals... Marçal Ramon, bon vespre, explica'ns què és el que està passant. Ara és quan la Punicana, que és el Martí, que és la Punicana és la figura que prepara les proves i és el que fa, el que presenta proves que els glosadors han d'anar superant o no per poder anar passant de ronda. És el que pensa una mica el combat. Nosaltres el que fem és contactar amb ell ja mesos o gairebé un any abans, on ell ja sap que ha de venir, quan surt la temàtica de blancs, que és la temàtica del combat, nosaltres ja li expliquem i ell ja està unes setmanes, uns mesos, el que vol, preparant les proves i pensant tot el que s'haurà d'anar superant durant el combat. Ho hem anat repetint, la temàtica general d'aquest any, que és el Nadal, de quina forma hi entrarà el Nadal en aquest concurs de glosa? No ho sabem, perquè la gràcia d'això és que només ho sap el Martí, perquè amb això ell és molt esquerp, per dir-ho d'alguna manera, o sigui, no vol dir-ho a ningú, perquè no vol que es filtri gens, no vol que ningú tingui opcions, sobretot els glosadors no tinguin opcions de saber-ho, i és la gràcia també del combat, que ningú sàpiga de què es parlarà, de les proves, de la temàtica, tots els glosadors la poden saber, perquè només falta que mirin la temàtica de blancs, no? el fil conductor de blancs, però les proves concretes només les sap el Martí. De fet, jo ara queden 5 minuts per començar i no sé cap prova ni com començarà ni com acabarà. Tu també hi pujaràs a sobre? T'atreviràs també amb alguna improvisació? No, jo això ja fa anys que ho vaig deixar. Jo ara soc músic acompanyant de glosadors. A molts d'ells sí que quan fem concerts o mostres de glosa per tot Catalunya sí que els acompanyo, a molts d'ells, però avui no. Avui la gràcia és que els músics siguin els de sempre, siguin el Francesc, el Joan, el Martí i el Miquel i ja està. Veiem alguns glosadors aquí, veiem cares conegudes, hi ha molta gent que repeteix, que any rere any ve aquí a la Festa Major de Granollers. Sí, hem aconseguit que el combat de Granollers sigui un combat que ells consideren, m'ho han dit més d'un, que és un combat molt agradable de venir. Suposo, jo crec que també, molts ho diuen també, que és per l'ambient de blancs i blaus, que ja s'ha establert tant aquest acte aquí a la Festa Major, i la gent està tan predisposada, suposo, la gent va vestida de blancs i blaus, ells també, com que no són d'aquí, també els deu sorprendre una mica això, i es senten molt còmodes de venir, i de fet hi ha glosadors que, sí, fa 6 anys que el fem, doncs fa 6 anys que venen, sí. Doncs va, et deixo que t'hem agafat aquí en els moments Perfecte. Més frenètics, merci Marçal. Gràcies. Et deixem ja que vagis cap allà. L'acte aquest que començarà res d'aquí uns instants, ho veiem, que els glosadors els tenim aquí darrere, ja estan preparats per pujar a l'escenari. Si abans hem pogut veure una mica el públic, també hem vist que moltíssima gent és la que s'ha acostat aquí a la plaça Perpinyà, a la plaça dels Ports, per veure aquest acte, però com sempre fem des de casa, totes aquestes persones que ens estigueu veient, això està passant en directe i per tant només cal que baixeu i que us afegiu a les celebracions aquí a Granollers, que al carrer estan passant moltíssimes, moltíssimes coses. Gemma, tornem cap allà. Doncs Guillem, si en algun moment t'animes i surts a fer glosa, avisa'ns que et donarem pas, perquè com bé deies, estem en directe, passen 3 minuts de 8:45 del vespre i amb qui anirem ara és amb l'Àgata. Ella ha començat a seguir aquesta cercavila de la Guita Jove que s'anava cap al bar de la Uni i no sabem en quin punt de la ciutat deuen ser ara. Àgata, per on pares i amb qui ets? Doncs bé, com deies, la Guita Jove ja ha començat aquest recorregut, aquesta cercavila, fins a la plaça on som ara. Aquí justament estem al costat de la plaça Berenguer, però és que aquí s'hi farà encara un altre acte de blaus i passem cap aquí per conèixer exactament què és, perquè és un campionat molt especial, ja ho podeu veure, un camp que no és ben bé el de futbol, sinó que és el de bufalín. A veure, anem a parlar amb un dels àrbitres d'aquest esport. Correcte. Un esport que potser no tothom el coneix. No. Explica'ns una mica com es diu i en què consisteix. Bàsicament són 2 minuts i mig per part. Hi ha 4 participants per cada cantó del quadro i mitjançant la bufera de cadascú aconseguim marcar gols a l'altra porteria.
A veure, anem-nos a moure cap aquí per veure una mica aquest terreny de joc, perquè és ben bé com un camp de futbol, però una mica diferent, perquè en aquests forats d'aquí, en lloc de posar-hi jugadors doncs, de figuretes, hi posem persones que bufen. Correcte, es posen per sota la taula, treuen el cap i a partir d'aquí bufen. Si realitzen alguna acció indeguda, com picar la taula, agafar la pilota amb la mà, els hi posem aquesta galleda al cap com si fos una targeta vermella durant un minut perquè no puguin bufar. I d'aquesta manera aconseguim que sigui el més equànim possible i l'important és bufar i passar-nos-ho bé. Aquest campionat, si no m'equivoco, és el primer cop que es fa, però ara durant la tarda sí que alguns dels participants han pogut començar a practicar una mica aquestes habilitats de la bufera. Correcte, han estat tota aquesta tarda sobretot nens i famílies que han estat provant amb nosaltres aquest nou esport que hem portat a Granollers. I res, esperant que tothom s'ho passi bé i participi. Doncs moltes gràcies i ara anirem cap aquí per poder parlar amb dos de les persones que han pogut practicar aquest esport durant tota aquesta tarda. Els tenim aquí. A veure, expliqueu-nos una mica, primer de tot, com us dieu? Martí Aroles. Martí Bejarano. Expliqueu-nos una mica aquest nou esport, què us ha semblat? Us ha semblat difícil, fàcil? L'havíeu provat algun cop? Suposo que no, perquè és un esport molt desconegut. Jo no l'havia provat mai. I és un esport pues, que cansa molt perquè has d'estar tota l'estona bufant, però és molt divertit. És difícil? Depèn, si ets baixet, sí, si ets alt, no. Doncs ja ho heu vist, un esport una mica difícil que cal practicar, moltíssimes gràcies. I d'aquí només una estona començarà aquesta competició, aquesta primera competició de bufalín. Nosaltres ho seguirem des d'aquí, des de la plaça Berenguer. Quatre grups. Gràcies, Agata, no marxis gaire lluny perquè un cop hagi arrencat aquesta competició sí que voldrem que ens l'ensenyis en viu perquè realment és un esport ben curiós. Deixem blaus, tornem a blancs, deixem la universitat de carrer, deixem aquest torneig i tornem cap al Nadal perquè dèiem, abans sentíem en Guillem amb aquestes nadales tan punquis i ara anem a sentir unes nadales amb unes altres versions. El que ha fet el grup Zuteco és versionar nadales amb cançons d'estiu, amb lletres relacionades amb la Festa Major, relacionades també amb la ciutat de Granollers i com no podia ser d'una altra manera aquest any també amb aquest to reivindicatiu que està tenint tots els actes, tant de blancs com de blaus. Així sonen les nadales versionades per Zuteco, unes cançons que no tenen res a veure amb les que estem acostumats a escoltar durant les festes de Nadal, sinó que han estat unes versions molt estiuenques relacionades amb el dia a dia de la Festa Major i les seves colles i que també han adquirit una mirada crítica. Ja que hem tingut l'oportunitat de poder versionar aquestes nadales, hem aprofitat, hem fet crítica a la situació actual que està vivint Granollers i molts altres llocs de Catalunya, que també que estan patint aquestes restriccions amb les festes populars, sobretot amb la cultura popular, i doncs hem aprofitat i també hem fet veure que estem en contra d'això i que ens agradaria poder-ho parlar, bàsicament. La cantada, que ha començat a la plaça de Maluquer i Salvador, ha seguit un recorregut per diferents places de la ciutat. La plaça de les Olles, la plaça de Can Trullàs o la de l'Església han estat algunes de les parades on s'han mostrat aquestes nadales que la colla ha estat preparant aquests últims mesos. Les hem anat publicant, així la gent les ha pogut anar escoltant durant els dies previs a la festa i avui això, hem sortit a cantar-les pel carrer com si fos una cantada de nadales d'un 25 de desembre. Una representació apta tant pels més petits com pels més grans que ha costat Granollers el Nadal estiuenc més recordat fins a dia d'avui. Hem vist una quina amb nadals, amb neules, torrons i polvorons, hem sentit nadales i com no podia ser d'una altra manera, doncs Blancs també ha portat pastorets. Ha estat aquest dilluns, se n'han fet dues sessions i el resultat d'aquests pastorets tan especials que s'han fet al Parc Torres Villà és aquest que veureu ara. La colla dels Blancs va organitzar aquest dilluns en doble sessió, a les 7 de la tarda i a les 10 de la nit, un altre dels actes imprescindibles de qualsevol celebració del Nadal. En referim als pastorets, que en aquesta ocasió van ser reinterpretats sota el prisma de les reivindicacions de les colles en aquesta Festa Major 2024. Avui farem un espectacle que, si us recorda els pastorets, és casualitat, que parla una mica de tota la situació actual amb la Festa Major i de
com la volem viure i com... què està passant amb tot això. Sota el títol Quan ens ho vam prendre tot o una història granollerina, Blancs va realitzar una sàtira carregada d'ironia de la festa major i de la ciutat, amb darts per tothom, fins i tot per la colla rival, en una revisió de la història i els orígens d'aquesta festa major de Blancs i Blaus. La intenció també és recordar una mica els orígens de la festa, però no del 1983, sinó dels que l'Amador Garrell va escriure al seu llibre Granollers Vila Oberta, que parla de la juguesca d'en Rayo i en Mainou, que bàsicament són els que després van recollir els fundadors de la festa, com l'Alfons Senyer i la Teresa Llobet i bueno, tota aquesta gent que va fundar la Festa Major el 1983. I a partir d'aquí doncs, hem adaptat els Pastorets de Folk i Torres. Una sàtira que va arrencar aplaudiments i somriures i que va plegar a un gran nombre de persones al Parc de Torres Villà. La plaça Maluquer es va omplir ahir de persones per celebrar el Blaus Cum Laude, una activitat que va comptar amb Ràdio Tribuna, que és la ràdio de Blaus, que ho va retransmetre tot al moment. Aquest dilluns a la tarda s'ha celebrat el Blaus Cum Laude, un esdeveniment que ha portat els doctorats al carrer en una jornada molt especial. La colla Els Blaus ha desglossat les quatre facultats que defineixen què significa ser blau. La força, una altra és la imaginació, una altra és el sentimiento i la quarta és la colla. Aquestes quatre facultats, però, no s'expliquen per elles mateixes. És per això que els Blaus han decidit comptar amb la presència de quatre professors, repartits per diversos punts de Granollers, per tal d'explicar-les de manera més detallada a tothom qui estigués interessat. Ràdio Tribuna ha estat un element clau per això. Tenim quatre classes magistrals que van acompanyades de quatre pràctiques i, a més, un acte final de graduació. A més, la Tribuna, una emissora de ràdio clandestina, ha estat una peça fonamental perquè aquests professors poguessin expressar-se lliurement davant dels seus alumnes, sense cap mena de filtre. Aquesta emissora, que va néixer fa només un any com a mitjà d'expressió cultural, està trobant noves forces i creixent amb fermesa. És una ràdio itinerant que va per la festa i és totalment d'actualitat, va seguint el que va passant i avui... Aquesta tarda des de la plaça Maluquer s'ha pogut escoltar un programa especial de la Tribuna i més des de la Barra Magna, on s'han recollit les veus i els sabers d'aquests professors blaus. Les nimfes blanques de la colla dels Blancs han comptat amb les Tupenques, que són una senyora gran i una jove millennial, que han animat la tarda a la plaça de les Olles amb un espectacle en format monòleg. Què pot ser millor que una bona sobretaula després d'un àpat? Aquell moment en què les converses es tornen més disteses, on es comparteixen xafarderies, es juga a jocs de taula o es fan les clàssiques cunyalades com les anomenen les protagonistes del monòleg. Les nimfes blanques han comptat amb la col·laboració de les Tupenques, la Torrón i la Maria Liona, per donar vida a una tarda de dilluns a la plaça de les Olles amb un toc d'humor i diversió. El monòleg de la sobretaula consta de dues dones magnífiques, que una és senyora i l'altra és una millennial, que ens entretindran durant la tarda. Aquestes dues humoristes feministes han sabut connectar amb el públic i amb el seu enginy han convertit el que normalment seria un àpat nadalenc llarg i pesat en una experiència molt divertida. A través d'un monòleg sobre la cohesió femenina, les humoristes, amb l'ajuda del públic, han fet que la sobretaula esdevingui un moment d'humor compartit. Vam voler triar aquestes dues persones perquè ja que tot l'acte sempre intentem fer com una mica de cohesió de les dones i lluitem una mica per això, vam dir doncs, que siguin les protagonistes aquesta vegada doncs, dues persones magnífiques. Amb motiu d'un estiu amb un toc nadalenc, la colla de les nimfes blanques ha volgut recrear per al públic l'ambient d'una menjada de Nadal, on les taules s'han parat tal com es faria en aquestes festivitats, aportant així un toc festiu i original. Fins ara hem anat veient actes de les colles per separat, de blancs i de blaus, però les colles també fan coses juntes i també les fan acompanyades d'entitats. Si hi ha una cosa que Granollers té fama són els esmorzars de forquilla de la Font d'Europa. I precisament el que han fet junts és això. Aquest matí les colles i les entitats han fet aquesta activitat conjunta que és un esmorzar a la Font d'Europa.
Fa 3 anys que la taula d'entitats que agrupa tots els organitzadors de la Festa Major de Blancs i Blaus va decidir que calia enfortir els vincles. Aleshores, la Festa Major de Granollers sortia del parèntesi provocat per la pandèmia. El resultat és aquest esmorzar que celebra el dilluns de Festa Major i que prepara les colles i entitats pels dies que els espera. Que les entitats treballin conjuntament, que conjuntament són molt més fortes, i de millorar aquesta sintonia que tenim. No només ens hem de trobar per fer feina, que està molt bé, ja ho fem durant tot l'any, suposo que la setmana de Festa Major també ens podem trobar per fer festa. Agafar energies i també és demostrar la bona sintonia, no?, que hi ha amb el teixit associatiu de la ciutat. En un any marcat pel desacord entre les entitats i l'Ajuntament, arrel dels canvis horaris a la Festa Major, no és difícil d'imaginar els temes de conversa que hagin pogut sortir d'aquesta taula. Tot acompanyat d'un esmorzar de forquilla que no té res a envejar als altres àpats del dia. Jo esmorzaré uns fideus mar i muntanya. Capipota, no? Capipota no li agraden al Francesc. No, jo faré uns ous estrellats. L'esmorzar és una treva amistosa que arriba abans d'una setmana intensa, amb centenars d'actes per omplir d'activitat els carrers de Granollers. Us diem que som en directe, som a la plaça de l'Església de Granollers, i en directe sempre passen coses. Ahir, els nostres companys, quan estaven a l'informatiu, se'ls van acostar unes nenes de les Bastoneres de Blaus per explicar-los que la seva colla estava d'aniversari. Però què van fer? Doncs van ser elles mateixes qui, com a reporteres d'aquesta televisió, els ho van explicar. I com veureu, els 25 anys i els 30 els celebrarem aquí a Granollers i tenim sorpresa. El dia 31, ja que al matí farem una gincama per als nens de 6 i d'entre 12 anys. Qui vulgui venir, que vingui. Teniu que mirar-ho entre Instagram. Felicitem aquestes bastoneres i també a la colla infantil i a la jove de les Bastoneres de Blaus. I no deixem els blaus perquè tenim l'Àgata en aquest concurs del bufalim, que ens ha cridat tant l'atenció, que ens ha explicat ella mateixa les normes fa molt poca estona, però ho volem veure en acció. Àgata, ja ha començat? Bé, Gemma, està a punt de començar. De fet, tots els participants, anem cap aquí, veurem que ja comencen a entrar en aquests camps. Em sento una mica que estic robant la feina del Miqui Güell, perquè és ben bé una narració esportiva, perquè, de fet, hem pogut veure fa només uns instants com els participants es anaven preparant, anaven escalfant per poder fer aquest campionat de bufalín. Aquí tenim alguns dels participants. A veure, us hem pogut veure com escalfàveu, com preparàveu el cos per aquest esport tan trepidant. Per bufar. Pulmons. Estem molt nerviosos encara, tot, de veritat, Anem. Amb quin exercici? Entren ja. Ja heu vist un exercici molt vàlid per poder fer aquest bufalín. Anem cap aquí perquè podem veure que els equips es van preparant, no paren d'entrar més i més participants. Un campionat, dèiem, inèdit, que mai s'havia vist a la Festa Major, ja que és la primera vegada que veiem un campionat de bufalín, però podem veure que tant participants com l'organització s'ho està prenent de manera seriosa, de manera rigorosa, ja que, ho dèiem abans, aquest campionat també té unes normes molt i molt estrictes, ja que ningú pot evitar, ningú pot fer-ho de manera diferent que no sigui bufant. A veure, vosaltres també participeu en aquest campionat? Sí. Expliqueu-me una mica per què heu decidit participar al primer campionat de la Festa Major de Bufalín. Ha sigut una mica impulsiu, però bueno, al final ho hem fet perquè així ens fèiem alguna cosa amb les amigues. Heu pogut practicar aquesta tarda una mica com es bufa? Només ho he fet una vegada. I com ha anat aquesta primera vegada? Una mica desastrosa, si et soc sincera. I vosaltres heu pogut practicar una mica el bufalín? Sí. És difícil, és fàcil, què diríeu que és el més complicat? No ho sé. És que la porteria. Per què és tan difícil defensar? La porteria és el més difícil. Per què és tan difícil? Perquè dels costats l'únic que pots fer és bufar al costat, i llavors no pots donar-li a darrere. Doncs moltes gràcies, a veure si us va millor del que heu estat practicant. I nosaltres anirem cap aquí per ensenyar-vos com es comença a preparar aquest primer partit, a aquesta primera pista. Podem veure aquests primers caps que ja es col·loquen en les seves posicions, perquè aquí també hi ha porters, davanters, defenses, totes les posicions que podem veure tant en futbolín com en futbol, però en aquest cas amb el bufalín.
aquest porter, que ja es preparen, ja comencen a veure quines estatures són millors, perquè això és tot estratègia. Podem veure que també els participants estan marcats amb una mena de distintiu que es tenen pintat en el front per saber doncs, de quin equip són, perquè ningú s'acabi de perdre, perquè no passin una passada on no toca. A veure, anem a veure si podem parlar una miqueta. Últims minuts abans de començar, esteu preparats? Preparats i per guanyar. Nerviosos? No, guanyarem segur, aquí no hi ha rival. Hi ha alguna estratègia o és una mica improvisació? Bueno, farem una mica tiqui-taca. Perfecte, doncs anem a veure si parlem amb l'equip contrari. A veure, esteu preparats aquí? Sí, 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 portem entrenant unes setmanes per donar-ho tot. Qui creieu que guanyarà? Nosaltres, ens portarem el pernil a casa. Teniu preparada la bufera? No, no, jo tinc jo que no. Doncs anem... Es donarà tot. Perfecte, molta sort. Doncs anem a veure com comença. Veiem com comença aquest primer campionat de bufalín. Veiem l'àrbitre explicant una miqueta doncs, el mateix reglament que ens explicava en l'anterior connexió. Com veieu, qualsevol cosa fora de la bufera, qualsevol falta, també no només per la superfície a sobre de camp, sinó també a sota, els àrbitres estaran molt atents de qualsevol infracció per poder-la penalitzar, com veieu, amb aquestes galledes, que són una mena de targeta vermella que es posarà sobre els caps per inhabilitar doncs, aquest jugador, en aquest cas, aquesta persona que deixarà de bufar durant uns minuts. Ja ho veieu aquí, molt emocionant, molta expectació i moltes ganes que comenci aquesta primera competició de bufalín. Molt important, escoltem bé aquest... Ara te deixarem que segueixis veient com evoluciona aquesta competició i si t'animes a jugar-hi, doncs vine'ns a buscar perquè realment pinta molt bé i ens hi afegiríem. Tot i que aquestes targetes vermelles, a vegades, deixar de bufar potser és un premi. Saltem de festa major mentre aquí a la plaça de l'Església de Granollers es comença a despertar amb l'acte que tindrà lloc aquí a continuació i deixem un moment Granollers per anar fins a Sant Agnès de Benalanyanes. Allà també hi ha hagut festa major i, evidentment, com no pot faltar a cap festa major, també hi han sortit els gegants. Aquest és el segon cop que la Puput s'afegeix al Ball de Gegants per la Festa Major de Sant Agnès de Malanyanes. És un au que arriba al poble quan s'acosta la primavera, però que immortalitzada en aquesta figura torna cada cop que arriba la festa. Els portadors són nens, que també la podria portar algun adult, però bueno, com que és així petitona, als nens els hi fa gràcia i els nens la fan ballar. A l'ocell l'acompanyen la colla de gegants de la Roca del Vallès. Fa gairebé 10 anys que visiten Sant Agnès per portar-hi els seus balls. L'Emma, l'Udó, el Jofre i el Capgròs han anat intercalant-se al ritme del flabiol de Ramon Redorta. Intentem que aquest dia, especialment, en Ramon ens acompanyi, ja que és professor, és músic i és un gran instrumentista del flabiol, naturalment. Aquesta ha estat l'última aparició en públic dels gegants de la Roca amb el seu aspecte actual. La colla prepara una sorpresa que es desvelarà aquest dissabte. I serà avui l'últim dia que veureu els gegants d'aquesta manera. Fins aquí us puc dir això. Si voleu veure la sorpresa i la gresca que es muntarà la setmana que ve, dia 31, a les 11 al Centre Cultural. Els gegants són, evidentment, una tradició de festa major, com també ho són els sopars populars. Anem ara a la festa major de Sant Malús, on s'ha fet un sopar popular que ha plegat més de 150 persones. Com cada any, l'esplanada de davant del Centre Cívic de Sant Malús es va vestir de gala per una nova edició del tradicional sopar de festa major. Una ballada que va tornar a plegar els veïns del poble al voltant d'una taula per fer petar la xerrada i gaudir d'un bon àpat plegats. Un àpat amb un menú també tradicional. Bueno, el menú consta d'una amanida, que hi ha una miqueta de tot. Hi ha enciam, hi ha pastanaga, hi ha pebrot, olives, tomàquet, cogombra... Bueno, una amanida completa. Llavors farem pollastre, acompanyat d'una patata al caliu, i de postres hi ha un gelat, un cucurutxo. Un sopar de festa major que busca la sostenibilitat i que un any més es va fer sense coberts. Bé, de fet, els coberts se'ls havia de portar cadascú. Tothom s'ha de portar de casa, sí. Hem de mirar de ser una miqueta sostenibles i evitar no fer tant rebuig. Ja portem uns quants anys fent-ho i la veritat és que va molt bé. Una tradició que marca un dels punts àlgids de la festa major de Sant Malús i que va tornar a viure's en un ambient relaxat i amb temperatures típicament estivals.
Fa una estona dèiem a l'Àgata Les Heres, que és el bufalín dels blaus, si s'animava a participar-hi. No sabem si ja està participant o no, però sabem que allà on és ella hi ha activitat. Àgata, com esteu? 30 segons. Doncs bé, Gemma, fa uns instants et dèiem que d'aquí res començaria, però ja ha començat. Com podeu veure, la bufera no s'atura. 2 minuts i escaig molt intensos. Ja hem pogut veure un primer gol. Ja podeu veure 10 últims segons de partit, perquè aquests partits són molt ràpids, ja que la bufera s'acaba i s'esgota. Però sí que és veritat que hem pogut veure moltes ganes de competir, molta competició, les piles molt carregades. Veieu que a primer temps, primera part del partit, els primers partits s'han acabat. Un primer equip ha quedat 1-1, si no m'equivoco. Tot molt empatat aquí i moltes ganes de continuar amb aquest primer partit. Empat a 0, dèiem, pensàvem que havíem fet un primer gol. Sembla ser que al final no ha estat així, que s'ha desqualificat. Entenem que segurament hi ha hagut alguna mena d'infracció. Anem cap aquí, a veure, expliqueu-nos com està funcionant aquests primers partits. Doncs molt bé, molt bé. Aviam, és la primera experiència també nostra. Hem tingut tota la tarda per poder provar-ho amb les famílies, amb la gent, que ha estat molt bé que fos participatiu. I ara molt interessant, molt divertit. Molt igualats de moment, 0-0, 0-1, a veure com acaba. Ens queden molts partits. Com ha estat aquest primer gol? Perquè hem pogut veure aquest primer gol una miqueta... És difícil? És difícil, és difícil. Hem fet diferents proves, però també forma part de la gràcia que no sigui tan senzill. Ara quins equips es preparen? Ara aquí tenim les Xules i els Maccu. Doncs anem a veure com comencen aquests partits. Ja podeu veure que els pròxims jugadors ja s'han preparat per sortir al camp, podríem dir, i per veure doncs, aquests partits ens continuarem aquí ben atents. Veiem que us esteu animant uns als altres, no? Clar, normal, hem de guanyar, hem de guanyar, hem de guanyar. Per guanyar com ho fareu? És difícil també estar aquí a porteria? A bufar cap allà i aviam si marquen. Com heu estat practicant vosaltres aquesta bufera? Perdona, és que no t'he sentit, eh? Com heu practicat aquesta bufera? Ara fa 10 minuts, eh? Una mica a última hora. Ara fa baixada, ho tindrem millor. Ah, que bé, que bé. Doncs els deixem que es preparin i venim cap aquí perquè aquí també tornen a repassar aquestes normes. La normativa és molt important, no fer cap infracció, ja que, com dèiem, si es fa una, és molt perjudicial per l'equip. Comencen els partits. Comença aquesta segona part de 2 minuts i escaig. La pilota sembla que està aquí una miqueta aturada i continua amb una petita empenta. Ja veieu, molta bufera. Sembla que els aniversaris serveixen també per practicar una mica aquest esport. Quasi, quasi, s'ha apropat molt a la porteria. Ara es queda aquí una mica encallada. Veiem que és una mica complicat. A vegades en alguns eixos, en alguns moments del camp, en algunes parts, és més difícil que d'altres. Però de moment mantenim aquest empat a 0. I si anem cap aquí veurem també un altre partit que està en marxa. Aquest sí que sembla que està en més acció. La bufera s'ha practicat molt i molt bé. Veiem com apreten tots. Tots amb ganes de llançar la pilota cap a l'altra banda del camp perquè no s'acosti a la porteria, en aquest cas està costant. I primer gol! Veiem com es celebra aquest gol, dèiem, molt difícil marcar un gol en aquestes condicions, ja que la bufera a vegades no és suficient perquè és molt difícil amb aquesta pilota que pesa tant i tan poc doncs poder-la empuixar i que vagi fins a l'altra banda del camp. Aquí encara no han marcat cap gol, estem a l'espera una mica d'aquesta segona part, encara queden un minut i 7 segons ara mateix. Veiem molt difícil aquest esport, un esport que és el primer cop, com dèiem, que té presència en aquesta festa major. Segurament no serà l'últim perquè, com podeu veure, tant participants com l'expectació doncs tenen moltes ganes de que continuï aquesta competició. Veiem aquí molta bufera, cada cop menys he de dir perquè deu cansar molt i molt bufar durant tanta estona, ho dèiem en els aniversaris, es practica però no és tanta la bufera que requereix. Aquí també continuen amb moltes ganes, saben que queda molt poc per aquesta segona part, de fet només 33 segons, a veure si l'altre equip aconsegueix marcar doncs, aquest gol per poder doncs, estar almenys en igualtat de condicions, però veiem que l'equip blanc és el que cada cop s'acosta més i més a la porteria, gairebé marca doncs, el pròxim gol.
El porter s'ho està jugant tot i a punt d'entrar a porteria. Sembla que no. Últims 8 segons, últims 5, 4, 3, 2, 1. I sembla que no ho han aconseguit. Sembla que no ho han aconseguit, ha estat la final. Unes victòries contundents amb aquests gols, molt difícil de marcar. A veure, com ha estat aquest partit? Molt cansat, molt cansat. A veure, han pogut marcar dos gols? Hem marcat un, ben marcat, directe. Com ha estat aquesta estratègia? Home, pim, pam, gol. Ja està, la teníem ja muntada. Molt bé, doncs enhorabona. Ja veieu, primera victòria d'aquest primer campionat, d'aquest esport que no coneixem gaire, però veiem que té tota la certesa de que farà doncs, una nova tradició a la Festa Major amb aquest bufalín aquí a la plaça Berenguer. Gràcies, Agata, per aquesta magnífica crònica esportiva amb totes les de la llei feta a peu de pista, amb micro calent dels jugadors i tot, en acabar aquest partit de bufalín. Mac la bufa tot, es duia per títol aquesta activitat i també n'estem convençuts que això segurament tindrà continuació. Tornem ara a anar cap a Sant Maluç, perquè la cultura popular també ha tingut presència a la seva Festa Major. No hi han faltat ni els capgrossos ni les bastoneres. Les altes temperatures no han impedit que la colla bastonera de Cànoves, acompanyada dels capgrossos, fessin una versió adaptada del cercavila al voltant de l'església de Sant Ramon. Els més petits han tingut l'oportunitat de passejar aquesta colla d'animals que han animat els carrers del nucli antic de Sant Maluç. Les bastoneres de Cànoves són una de les entitats culturals que té més múscul al municipi i a la Festa Major ho han demostrat acompanyant amb balls que assagen durant tot l'any. Bueno, allà amb aquesta colla bastonera fa 10 anys que està constituïda. Els membres anem variant, sí, anem variant de 10, 12, 15, depèn de l'època. El ritme del so dels bastons ha engrescat els habitants a seguir-los en aquest petit recorregut en cercavila. Per fer ressò de la cultura catalana, la colla bastonera ha adaptat el ball d'una cançó que de ben segur ha sonat molt a la ràdio. Bé, novetat, és la segona, vam fer la de Coti per Coti, que la vam estrenar a la Festa Major de Cànoves. I avui la tornem a ballar aquí a la Festa Major de Sant Maluç. El que no podia faltar per agafar forces pel rus final de la Festa Major, tot just abans de dinar, és el vermut. Aquesta és una bona oportunitat per retrobar-se amb els veïns després de les vacances d'estiu. Doncs fins aquí l'Info Vallès d'avui, en el que, a banda de repassar les festes majors de Santa Agnès de Malanyanes i de Sant Maluç, que acabem de veure ara mateix, hem conegut pam a pam què està passant als carrers i les places de la ciutat de Granollers en aquesta 41a edició de la Festa Major de Blancs i Blaus. Nosaltres tornarem demà a les 8 en punt del vespre, des d'aquí, des de la plaça de l'Església de Granollers, des d'aquest set de BOTV, on us explicarem doncs, les activitats que tindran lloc aquesta nit i les que passin demà durant el dia, més tot el que estigui passant en directe. Gràcies per seguir-nos i fins demà.